La Junta Directiva del Club Natació Granollers ha comunicat als socis i sòcies la convocatòria per escollir els membres de la directiva de l'entitat, un procés que es va iniciar ahir dilluns i finalitzarà el 15 de març amb la celebració de les votacions. A les darreres eleccions va haver-hi rècord de participació amb 1.397 socis i sòcies que van votar el 27% del cens, amb un total de 959 vots, donant suport a la candidatura d'Eduard Escandell. 6 anys de mandat que finalitzen i donen l'oportunitat del relleu al capdavant del Club Natació Granollers. Els socis majors d'edat, amb un any de soci, podran exercir el dret a vot. Per ser elegible, han de mantenir la condició de socis en el temps de presentació de les candidatures, un calendari que va començar ahir amb la convocatòria, mentre que del 20 al 28 de febrer hi haurà la presentació de candidatures. El 3 de març es proclamaran les candidatures per part de la Junta Electoral, el 6 de març comença la campanya i el 15 les votacions per l'elecció de la nova Junta del Club.